Saludar el nostre economista Pau Montserrat, molt bon dia. Com estàs? A veure què en surt d'aquesta visita de Reyes Maroto i de la resta de ministres que han de venir des d'avui i fins dilluns. Avui també estan pendents de l'aprovació, de la convalidació en el Congrés dels Diputats d'aquest Real Decret d'aquests 11.000 milions d'euros d'ajudes als sectors més afectats per la Covid-19. I avui, Pau, t'han demanat que faci l'exercici de simplificar i explicar quins són els requisits pels quals un empresari, un autònom, podrà accedir a aquestes ajudes. I els hem enumerat perquè tu ens els vagis explicant. Tot d'una veurem la llista que has fet de quina és la realitat que han de tenir per poder accedir a aquestes ajudes. Aquí els atents. Bé, tu coneixes perquè ho has fet tu. Sí. Bé, primer hem de tenir clar una idea, que no és una ajuda a tots els empresaris de les Illes Balears, no és una ajuda generalitzada, sinó que és una ajuda que se limita a un determinats CNAEs, a un determinades activitats. Per exemple, activitats com la perruqueria queden fora d'aquestes ajudes. Hi ha fins a 95 activitats, no? Efectivament, però la primera idea és que és una selecció que sembla un poc arbitrària, perquè se deixen fora activitats que probablement necessitarien l'ajuda i que se la mereixen exactament igual que altres activitats. Dit això, és una ajuda també limitada, perquè si bé és cert que hi ha un límit, un mínim, 3.000 a 4.000 euros en funció de si tributam per mòduls, que seria, per exemple, un taxista, o si tributam per IRPF comptabilitat directa simplificada, que és la gran majoria. Després hi ha un límit màxim que són 200.000 euros, però ojo, aquests 200.000 euros només se podran beneficiar empreses de tamany mitjà, sobretot mitjà. Per què? Perquè se limita. Primer CNAE, han dit. Després hi ha una altra limitació que és han tingut que tenir pèrdues 2019-2020. Què passa? Que hi ha empreses que potser en el 2019 no tenien un resultat comptable molt bo, però el 2019 beneficis, no? Sí, 2019 han de tenir beneficis en comparació amb el 2020, però el que deia és que hi haurà moltes empreses que en el 2019 tenien poc benefici o fins i tot alguna pèrdua petita, però que l'empresa anava beníssim, que els anys anteriors anaven molt bé, però per una inversió, per lo que sigui, 2019 no. Aquestes queden de fora, perquè has de tenir benefici. I un pit d'any han tingut benefici en el 2019. Respecte al 2020, hem perdut la nostra facturació en relació normalment a SIVA. La nostra facturació ha caigut un 30%, ha d'haver caigut un 30%, un altre requisit. Després, tot el que superi una caiguda del 30% té una ajuda. Per tant, el primer 30% mos el menjam. A partir d'aquest 30%, tot el que ho supera té una ajuda entre un 40 i un 30%, depenent dels empleats que tenim, sobre aquest augment. Què passa? Que empreses petites, empreses amb facturacions limitades, la seva ajuda se quedarà entre 3.000, 4.000, 5.000 euros. Empreses que ja facturen més, en la mateixa caiguda de facturació proporcional, tindran ajudes més altes. I després, aquests dobbers també s'han de destinar en coses concretes, no? És a dir, això també està pautat. I tenim un altre, diguéssim, condicionant finalista, que és que les ajudes no van en el calaix de l'empresari per poder tirar dia a dia. Les ajudes són per pagar, o bé, deutes pendents que tenim amb proveïdors, un dels proveïdors importants són els proveïdors financers, que puguin ser crèdits a banc, o els crèdits ICO, que tenen preferència, és a dir, pot ser que arribem una ajuda per cancel·lar un préstec ICO que havien demanat perquè tenien necessitats, i després despeses fixes, no és per circulant. I clar, molt d'empresari que ara mos pugui estar escoltant dirà, bé, molt bé, a mi me va molt bé que m'ajudis per pagar deutes, però també necessito un pot de liquiditat que no tindran. I a sobre, i això a dia d'avui, o a hora d'avui encara no està solventat, si tu tens deutes en la Seguretat Social, en Hisenda, tampoc podràs rebre una subvenció. És a dir, en resum, 1.000 milions que han de veure en el final, perquè s'han de destinar, la norma diu fins a 31 de desembre, és a dir, el 31 de desembre s'han de destinar aquestes ajudes, a veure d'aquests 1.000 milions quantes ajudes arriben realment i són efectives a les Illes Balears. Anem a saludar un d'aquests empresaris que, com deies, que tal vegada ens estiguin escoltant. I bé, n'hi ha com a mínim un que ens està escoltant. Carlos López, molt bon dia. Hola, buenos días. Carlos, tens negocis de restauració i també una consultoria. Vull dir que en aquests moments estàs movent ajuda per tu mateix i també per altres persones, no? En principi, compleixes els requisits necessaris per demanar aquesta ajuda?
La nostra empresa, millor en castellà que estiria més Com te sentis millor. Venga. Pues en nuestra empresa, por ejemplo, da la casualidad de que tiene beneficios, por ahí empezamos bien, pero no ha tenido una pérdida de ventas, principalmente porque nuestra empresa está en crecimiento y hemos contratado bastantes personas, hemos doblado la plantilla, estamos en torno a 30 personas, casi. Entonces me parece bastante injusto porque nosotros también también necesitamos estas ayudas y un poco el criterio de solvencia, que lo comentaba ayer precisamente con Pau, es un criterio seguro mejorable, el criterio de solvencia económica, de cómo ellos califican a las empresas como rentables. Con lo cual, en nuestro caso concreto, Value Group no tiene ayuda económica por motivo de que no ha perdido ventas. Por otro lado, nuestros restaurantes sí tienen ayudas, pero también hay como ha explicado Pau, que le corrijo en un aspecto, y es que aquellas empresas que tienen más de 10 empleados rebajan la ayuda en un 20%. Es decir, a partir de las ventas, como bien ha explicado Pau, a partir de la pérdida de ventas superior al 30%, sobre esa diferencia, las empresas de más de 10 empleados solo tendrán un 20% respecto a las otras que tendrán un 40%. Eso me parece también muy injusto. Carlos, a quants clients ara també estàs tramitant les ajudes? Perquè t'he començat demanant per la realitat pròpia, però, com deia, a través de la consultoria, ara també estàs en contacte amb molts de clients que m'imagino que aquests dies estan molt pendents d'aquest pla d'ajudes. De quins sectors són, majoritàriament, les persones que demanen ara informació sobre si podran acollir? De todos los sectores, como comentaba Pau, el sector que no está incluido es el sector de la construcción y actividades anexas a la construcción. Por supuesto, el sector promotor, como siempre, brilla por su ausencia, pero todas las empresas, quitando las peluquerías y quitando los constructores, como son restauraciones, hoteles, empresas a lo mejor hasta incluso de rentacar, también están incluidas. Con lo cual, nosotros somos un grupo de empresas y podemos estar en torno a 100, 120 clientes que, como todavía no tenemos sí las ideas claras por la información del BOE, pero todavía no tenemos las instrucciones de cómo proceder a acceder a estas ayudas. Pero la respuesta es de todos los sectores, excepto el de construcción, que injustamente no está incluido en estas ayudas. Carles, t'escolta també en Pau. Clar, la lletra petita del moment en què se començaran a tramitar i de com és el que encara en aquests moments no tenim. De fet, avui en el Congrés el que se fa és validar aquest Real Decret, és a dir, que encara queden tots uns terminis que s'han d'anar passant i complint a les modificacions que també s'hi puguin introduir durant el tràmit parlamentari. Sí, com a introducció, jo crec que podríem resumir que són unes ajudes que arriben malament i que no arriben a tots. També diré que arribaran tard. I arribaran tard no perquè ho digui jo, arribaran tard perquè la pròpia ministra d'Hisenda ho va dir. Perdona, Pau, en aquest moment tenim imatge en directe no de la ministra d'Hisenda, però sí de la ministra de Turisme, rebuda també per la presidenta i pel president del grup Iberostar, que és en aquests moments qui també dona cabuda en aquesta cimera d'avui. Important, en qualsevol cas, que es produeixin aquests debats amb els principals representants del sector turístic a les illes i de les representants de les administracions a les illes, avui a Palma, no, Pau? Sí, bé, jo estic un poc cansat de que em venguin a veure'm-mos per veure'm-mos i per fer-se la foto. Però pitjor si no te venen a veure, no? Però el manco ara ja saben que nosaltres no som una comunitat tan rica com se creien i molt venen a veure i se'n donen compte de la nostra situació, que és una situació que no només han de xerrar amb els grans hotelers, que els hi ha anat malament, però com a mínim segurament tenen els seus estalvis, sinó en la mala redistribució de renta que té el sector hoteler. Però sobretot, dèiem, temps, i això sí que li podrien demanar a la ministra, vostès han de desbloquejar aviat i estar parlant la d'Hisenda d'un mes, i després, i això hi haurem de demanar a la presidenta Francina Armengol, les pròpies comunitats autònomes han d'arribar, diguéssim, han de desenvolupar un conveni perquè després arribin les ajudes. La ministra d'Hisenda va dir a principis d'estiu, el qual significa que, com a molt aviat, arribaran a principis d'estiu. Han d'encara estar un parell de mesos esperant a que arribin aquestes ajudes.
Carlos, perquè clar, m'imagino que el temps va en contra, no?, de la viabilitat de molts d'aquests negocis que esperen una part d'aquestes ajudes per poder continuar existint, ¿no? Efectivamente. Las ayudas, estoy totalmente de acuerdo con todo lo que dice Pau, no puedo estar más de acuerdo. Las ayudas llegan tarde y muy mal. Hay un dato que me parece bastante relevante y es que el 93% de las empresas en España tienen menos de 10 empleados. Sin embargo, solo emplean muy poco porcentaje, con lo cual estas ayudas, así como están estructuradas, van a este tipo de empresas, a empresas pequeñitas que precisamente no generan, en muchas ocasiones no generan valor y en muchas ocasiones son menos viables que las que son más grandes. Entonces, esto creo que es un dato también relevante a tener en cuenta un poco cómo han pensado que llegue este dinero a las empresas. Va a llegar principalmente a las empresas pequeñas, de 0 a 10 empleados, porque les dan el 40% de la caída de ventas por encima del 30%. En cambio, los demás les dan un 20%. I crec que ahí està mal compensada. Carlos López, moltíssimes gràcies per haver aguantat avui els dematins. Muchas gracias a vosotros. Gràcies. Gràcies. Me quedo amb això darrer que deia en Carlos, però, clar, i això serveix per contestar el que deies tu. Tu ara dius, no només s'han de reunir amb els grans hotelers. Home, i tenir ajudes per petits empresaris també és una cosa important, no? Tot i que ara en Carlos digui que no s'ha pensat bé. Ho dic perquè, clar, hi ha un moment que tu veus informació que dius no sé fins a quin punt una cosa és contradictòria de l'altra. El que ha dit en Carlos ho matisarem. És a dir, no són ajudes, sense dubte no són ajudes pels grans hotelers, és un límit de 200.000 euros a un gran hoteler, 200.000 euros no li diu res. No són ajudes que solventin la situació de la petita empresa, perquè les petites empreses, aquestes de menys de 10 i molts que són autònoms, només poden rebre segurament els 3 o 4.000 euros mínims perquè han de tenir en compte que se relaciona amb la caiguda per damunt del 30% de la facturació. A manco facturació, manco ajuda, per molta caiguda que haguem tingut. Això és la meva, no sospita, això és el meu anàlisi. Aquestes ajudes van bàsicament per l'hostaleria, que facturi de qualque manera en certa rellevància, hostaleria i, sobretot, els que realment se podran beneficiar d'aquestes ajudes, que són hotelers petits, els hotelers que tenen 1 o 2 hotels. Les ajudes estan coordinades bàsicament per aquestes dues activitats, hostaleria i hotels petits. No és ni pels grans hotelers, ni tampoc solventarà, si bé ajuda, evidentment, 3 o 4.000 euros, que serà el que la gran majoria d'empreses se podran acollir, tampoc ajuda a la petita empresa. El que sí és cert, i amb això sí que coincideix amb en Carlos, és que no té cap sentit que si tenim més de 10 treballadors, l'ajuda percentual se redueixi, perquè això és un biaix ideològic. Nosaltres necessitem empreses grans i mitjanes, perquè les empreses grans i mitjanes, és cert, són més competitives. I el biaix aquest ideològic és que hem de premiar més a les més petites, amb manco de treballadors. Això no té molt de sentit. Pau, gràcies per haver tornat. Continuarem ben pendent, perquè, com dèiem, encara queda molt a parlar i, sobretot, a començar a cobrar aquestes ajudes. Gràcies. Gràcies.